Bona vesprada. De nou ací en Brussel·les, en el vostre Parlament, en una setmana plena d'activitat. Com sabeu, quan hi ha plenaris curts, de nou és una vesprada, se celebren ací a Brussel·les i no a Estrasburg. I en el plenari que tinguérem ahir a la vesprada se tractaren moltes coses, però jo vull destacar-ne un parell. La primera és que parlarem de les condicions dels transportistes, dels camioners, que moltes vegades tenen uns contractes infames, amb un salari molt baix i unes condicions de treball indignes. No poden descansar, no poden tindre accés a menjar calent, no poden tindre accés a espais dignes mentre estan fent un viatge i han de canviar per anar a un altre país. N'hi ha països que s'aprofiten d'aixòs salaris diferents en la Unió Europea per a contractar a camioners de països més pobres i tractar-los d'esta forma que nosaltres considerem absolutament intolerable. Se va parlar d'això i se va parlar de la necessitat d'establir un estàndard mínim de contracte per a tots els nostres transportistes, els nostres camioners. Naturalment, nosaltres estem a favor perquè considerem que això ha de ser un mínim digne per a tots els treballadors de la Unió Europea i perquè, a més, un camioner que no descansa, que no té bones condicions, posa en perill la seva vida i també la de les persones que poden circular en aquest moment per la carretera. I un altre dels punts que es va tractar va ser la necessitat de tindre un dia per reconèixer les víctimes de l'Holocaust contra els gitanos, de l'Holocaust contra el poble Roma. Per què? Perquè no està reconegut, pareix que això no va passar i va passar en la Segona Guerra Mundial. Els gitanos van ser objecte de persecució i, a més, se va intentar acabar amb ells de forma sistemàtica i això s'ha de reconèixer i s'ha de retre homenatge. I, a més, s'han de prendre mesures contra aquesta xenofòbia contra els gitanos que està creixent a Europa. Els gitanos, que com va dir Juan de Dios Ramírez Heredia, probablement són el primer poble europeu, el primer poble que passeja d'una banda a l'altra d'Europa i que s'acopla als llocs on va visitant i on va viatjant. Els gitanos formen part de la nostra cultura. Nosaltres, des de Compromís per a la Vera Europea, farem un acte així, portant algunes de les seves reivindicacions, especialment l'accés a l'educació, i no han de ser discriminats. Cap persona ha de ser discriminada. Des de Compromís per a la Vera Europea sabeu que tenim molt clar que tots som iguals, que tots hem de tindre el mateix nivell de respecte, de drets i de deures, i que Europa ha de ser un referent per als drets humans. I això no es pot tolerar. I ahir, en aquest debat, hi ha algunes expressions realment miserables per part de diputats de la Lega Nord, de la Lega Nord italiana, que encara llançaren aquelles consignes contra els gitanos, que encara feren aquella apologia de l'odi que ens hauria d'avergonyir. En aquest Parlament hi ha llibertat absoluta d'expressió, però hem de condemnar aquestes expressions infames i hem de mantindre-nos ferms. Cap persona ha de ser discriminada en aquesta Europa, i si és possible, tampoc arreu del món.